Benvinguts. Avui estem amb en Pere Clapé Arqués, té 44 anys i en fa 25 que treballa a la cooperativa agrària La Paretense, coneguda com el Sindicat. L'any 1957, el seu avi Josep Clapé Carrera i ell d'altres agricultors paretans fundaran aquest emblemàtic establiment que durant molts anys va ser presidit pel seu difunt i estimat tiet Emili Clapé Tresserra. Des de l'any en què aquest representatiu comerç obrí les seves portes, la producció agrària a la zona ha minvat i el sindicat s'ha anat reconvertint amb el pas del temps, sent un model de transformació i adaptació d'èxit. Per tot això, en Pere s'enorgulleix de poder continuar amb allò que els seus avantpassats iniciaren ara fa més de 60 anys. Bona tarda, Pere. Molt bona tarda. Pots explicar-nos com va néixer la necessitat de que el teu avi i altres agricultors creessin el sindicat? Bueno, jo t'explicaré el poc que puc saber, no? Vull dir, per lo que tinc entès, va ser el meu avi, el Josep, vull dir, amb diversos pagesos d'aquí, van comprar el que és aquest terreno, el que és ara la cooperativa, i, bueno, per lo que tinc entès, van comprar la cooperativa per vendre el que és el seu gra. El gra que m'imagino jo que ells treballaven durant l'any per poder vendre i fer calés. A partir d'aquí, això es va anar creixent, m'imagino jo, i ara estem aquí en un altre món. Molt bé. Des de quan decidiu fer l'agrobotiga? Bueno, l'agrobotiga, el que és agrobotiga farà ja aproximadament, vam decidir fer-la, tots aquests canvis que tenim ara aquí actualment, farà 3 anys i mig exactament. Diguéssim, l'antic encarregat que teníem aquí va deixar l'empresa perquè li va sortir un altre lloc de treball i va decidir fer un canvi a la seva vida, que és molt normal això, no? I em vaig quedar jo, vaig dir, vaig estar fent una miqueta de resum, en general, i vaig dir, el tema de pallasia, això ja està a la baixa, no, diguéssim, vam dir, hem de fer una reestructuració, en general, perquè entri la gent, deixar, diguéssim, el que és una miqueta més el tema de pallasia i començar a tocar un altre tema, el que es porta avui en dia, el que és el tema fruita, són vins embotellats, una miqueta més de gourmet, moltes més coses que tenim, vins a granel, etc. Perfecte. Els pessebres que fas, o que feu, ja són un clàssic pels clients del sindicat. Sí, la veritat és que sí. Des de quan es fan i com va sorgir la idea? Bueno, els pessebres va sorgir perquè jo antigament, quan era jove, quan tenia 15 anys... Encara ets jove, També soc jove, evidentment, vaig estar un parell d'anys amb l'agrupació pessebrista d'aquí Parets, i a mi sempre el que és el tema de fer pessebres, manualitats, sempre m'ha agradat. I se'n dona mitjanament bé, mitjanament. No soc l'artista que tenim aquí al poble, que per mi són artistes, però bueno, em defenc. I un dia ells em van dir, Pere, podries fer un pessebre aquí per atraure la gent? I a partir d'aquí, estem parlant d'aproximadament uns 8 anys enrere, vaig dir, va, anem a provar-lo. Vaig començar a fer un pessebre que feia 1,20 m, simbòlic, i a l'any següent vaig dir, aquí hem de fer alguna cosa més simbòlic encara. I ja fèiem una tarima que feia 4 metres per 2,5 metres d'amplada. I atraïa, portava molta gent per veure el pessebre i donava vida, donava Nadal, no? Donava festa, que és el que jo volia. Perquè jo soc una persona que m'agrada molt el Nadal, m'agrada veure, soc molt nadalenc. De gaudir-ne, molt bé. La gent del poble hem anat veient la transformació del sindicat en els darrers anys, tant de la seva part estètica com l'èxit en la transformació en l'oferta de productes. Pots explicar-nos quan us planteixeu la necessitat de transformar el model de negoci? Encara que una mica ja s'has fet una mica d'introducció abans, però voleu més treballar producte de proximitat? Quin és el model que teniu pensat pel futur? Sí, aviam, això es farà el que t'he dit fa una estona enrere. Quan vaig agafar jo, quan em van passar a mi el càrrec, diguéssim, vaig dir, hem de buscar, quina manera hem de buscar? La manera que estem portant, manera de començar a trucar productes bios, productes de proximitat, verdura de proximitat, tot el que sigui més proximitat. Hi ha un per què, la gent, per el que jo estic veient al dia a dia, vol menjar més natural, no? Deixem-ho estar entre cometes, no? Li agrada més, si tu li dius a aquesta persona que la veritat és la veritat, aquest enciam està acabat de recollir fa una hora. No és el mateix un enciam acabat de recollir que un enciam que porti 2 o 3 dies en càmeres.
No té res a veure. La gent li agrada, doncs, la proximitat és això. Què vol dir proximitat? Un enciam acabat d'arrencar, una bleda acabat d'arrencar, un coliflor, una col. Això és proximitat. Vull dir, productes de la terra, productes d'aquí, productes de gent que es dedica, doncs, jovent, que està promocionant molt el tema de proximitat. Jo tinc amics meus que es dediquen a plantar només, fora de temporada, enciams. Planten una barbaritat d'enciams. A època de calçots, una barbaritat de calçots. Jo, per exemple, al calçot, nosaltres tenim una fama molt maca. I és un calçot de proximitat. Aquest calçot jo el compro a un noi que el tenim a 500 metres d'aquí de la cooperativa. Ell em compra a mi la llavor i a canvi, evidentment, jo li compro el calçot per poder vendre. És un calçot que jo el truco el dijous, ell me l'acaba d'arrencar i aquell calçot està fresc. Sí que és alguna més car, sí, però també puc trobar el calçot més barat, però jo no treballo així. Jo he apostat per un producte no de primera, però sí de proximitat, perquè n'hi ha productes i productes. M'agrada que la gent vingui, compri, i em vingui al dia i em digui «Ei, quin producte més maco, quin producte més bo». Això és la meva satisfacció que tinc jo personalment. No vull que em vingui la gent i em digui «Escolta, molt barat, però no val ni un duro». No. M'estimo més pagar alguna més, o que la gent pagui alguna més, però que surti satisfet. Aquesta és la meva satisfacció personalment meva. Molt bé, fantàstic. I estàs aconseguint que sigueu reconeguts per això, eh? Sí. Ho haig de dir. Sí. Creieu que les grans superfícies us afecten en el model de negoci que heu plantejat? Aviam, això de les grans superfícies és complicat, perquè on hi hagi un Mercadona no t'hi pots ficar tu pel mig. Mercadona és un peix molt gran, nosaltres som peixos petits. Però què passa? Jo busco una alternativa que a Mercadona no me la toca. La gent Mercadona potser tindrà un preu més econòmic, però la qualitat que tinc jo no la té Mercadona, això t'ho garantisso. Jo vaig cada dia, de dilluns a divendres, a buscar la fruita fresca, cada dia. I nosaltres intentem donar un servei maco. Després, la diferència que tinc jo amb Mercadona, que és el que a mi em destaca, és que jo faig un servei a domicili, automàticament la gent em truca i nosaltres, el servei que donem és, en qüestió de mitja hora, una hora, com a molt tard, té aquell client el seu producte a casa seva. Això és Mercadona, és impossible que pugui fer-ho. Jo tinc un servei espectacular. I és el que això ens fa créixer i el que m'està fent créixer. No a mi, als treballadors que tinc aquí mateix. Correcte. Això és una satisfacció personalment meva. Perfecte. I això s'ho feu tant que seria el professional de l'hostaleria com a client final normal. Correcte. Jo treballo en molts restaurants, en molts bars, i amb molta gent particular. Gent particular que ve aquí, compra, deixa la compra i nosaltres automàticament surt una furgoneta i li porta la seva cistella o el que hagi comprat a casa seva. Molt bé. Segur que hi ha alguns clients d'aquí que estaran descobrint potser aquest servei o altres que no ho són i es faran amb tot el que estem explicant clients de la cooperativa. Sí. Quin tipus precisament de clients freqüenten actualment el sindicat? Aviam. Actualment, la clientela que teníem aquí a la cooperativa, t'estic parlant d'uns 3 anys com a molt enrere, era gent d'uns 60 cap amunt. Ara això li han donat nosaltres la volta. Ara és la gent jove, diguéssim, de 40 cap amunt. Què vol dir això? Molta gent gran, malauradament, no està en aquest món ja. Vull dir, era gent que tenien 4 gallinetes, 4 conills, una miqueta bestiar, veníeu a comprar el pinso i és el que nosaltres veníem abans. Què passa? El que jo t'he dit, enrere, és que hem tingut de fer un canvi pel futur que estem ara visquent. Què vol dir? Atraure gent jove perquè aquest negoci segueixi mantenint-se com estem fent ara mateix. Com veieu des del sindicat la vida del comerç en el casc antic? Bueno, això és una bona pregunta que em fas, és una pregunta que m'agrada que em preguntin. La vida del... Aviam, al meu punt de vista, aquí a Parets, malauradament, les 4 botigues que quedem en el poble, comencem pel Forn de Pa, és una gent ja gran, es poden estar a punt de jubilar-se. Can Boter, que és la carnisseria del poble, també estan
als voltants. La cooperativa, bueno, és un supermercat, és un superservice ja, no és cooperativa, és superservice, una cadena doncs, mitjanament gran, no és Mercadona, però bueno, jo crec que podran anar aguantant. Nosaltres, com estem en aquests moments, també aguantarem. Però vull dir, aquí a Parets, el problema que jo li veig aquí a Parets, al cas vell, és que tenim el carrer Major, i el carrer Major fa molta pujada, el carrer Major. Què vol dir això? Imagina que jo faig una pregunta a tu, vols obrir un negoci tu al carrer Major? Tu em diràs, on te l'obro? Qui em pujarà a mi al carrer Major? Qui em pujarà dalt a la policia? No et pujarà ningú. Principalment perquè no n'hi ha un lloc d'aparcament. Després, segonament, perquè la gent, quan veu una pujada, es tira enrere. Quin avantatge té l'Eixample del comerç en Parets Poble, al cas vell? L'Eixample, si t'hi fixes, des del que és el tema de la Corefo fins al tema del que és l'antigua venda ibèrica, és tot planell. Tu obres un comerç a banda de cada carrer i la gent no ha de pujar ni de baixar. Tenen una vorera que d'amplada fa potser 4 o 5 metres. Aquí no n'hi ha vorera per pujar. Aquí t'han ficat un carrer amb uns pigots al mig i ara encara pots circular la gent pels laterals, però farà un mes enrere la gent anava pel mig i tu no sabies si anaves amb el cotxe, si podies estacionar, si podies passar per davant, si no podies passar. És complicat, és complicat. Aquí les 4 botigues que quedaven, que era fa anys a la pesca salada del Jaume Palau, del Recader, a continuació hi havia després el bar de l'Àvia, a continuació hi havia el bar esportiu, després hi havia el que era la llibreria El Miró de tota la vida, al costat que són oficines de l'Ajuntament hi havia també el Miró, que era una botiga de roba, davant hi havia la sabateria, al costat Can Xinella, al costat hi havia la Sebastiana, al costat hi havia una peixateria, 10 metres més amunt, a mà esquerra, hi havia el Xavalín, que era com un estil, una ferreteria, venia cistell de mimbre, coses de mimbre, i anaves pujant i encara trobaves algun banc, Banco Faragozano, Banco Popular, i alguna botigueta altra que em puc deixar. Hi havia, en qüestió de 200 metres, hi havia una vida al poble. Antigament feien el mercat a la plaça. Jo ho entenc que no es pot fer a la plaça, perquè aquí els trailers, els camions que venen a portar la fruita és impossible, seria impossible. Ja està, molt bé, on està el mercat? Però deixant estar al mercat, en qüestió de 250 metres, hi havia una vida. Podies comprar roba, podies anar al sabater, podies anar a la peixateria, podies anar al Berlan, la pastisseria al Berlan, que me l'he deixat, perdona. Anaves a comprar el diari a la Sebastiana. Si volies un cistella per comprar, anaves al Xavalín. Si volies pesca salada, bacallà, olives, sardines, anaves al Palau. Hi havia una vida, tot això s'ha perdut. I jo crec que això mai més tornarà, per el que t'estic dient. Vull dir, no n'hi ha locals perquè tu puguis obrir un negoci. No n'hi ha locals. Els locals que hi ha són locals petits. Qui s'atreveix a obrir un local aquí a Parets Poble? Ningú. Per què? Perquè la gent tenim el costum d'anar a comprar a Granollers. La gent no compra al poble. No compra al poble. La gent, unes sabates, tu obres una sabateria aquí a Parets Poble, al cas vell, i em fa l'efecte que duraries de Nadal a Sant Esteve. Per molt calçat que tinguis, perquè la gent té un costum, va dissabte per la tarda a Granollers, fa el vol, compra les sabates, pren alguna cosa, es queda a sopar i torna cap al poble. I ho veig complicat. Ho veig complicat. Ho veig un tema molt complicat, molt delicat. Creieu necessari una associació de comerciants? Han existit diverses, han desaparegut... Aviam, fa uns anys enrere hi havia la Societat de Comercials d'aquí al poble, del que és el Casvell, i després hi havia el que és l'Eixample. Jo tinc entès, per lo poc que sé, vull dir, és un tema que ho sabia perquè aquí estem associats els d'aquí. Per lo poc que sé, que els d'aquí no estaven bé amb els d'allà i els d'allà no estaven bé amb els d'aquí, després van intentar ajuntar-se, però va ser un llarg. Bueno, es van arribar a ajuntar, van estar 3 anys, crec. És complicat perquè ficant-se d'acord tots a les botigues que hi ha al poble és difícil, és molt difícil, jo crec. Perquè jo potser veuré això és de color verd i un altre veurà de color més marronet i un altre veurà de color blanc.
Ficant-se tots a la una jo ho trobo molt complicat, perquè la gent sempre vol mirar per lo seu. Evidentment, jo si veig que a mi no em quadra la meva botiga, jo diré, escolta, a mi això no estic d'acord, o potser sí o potser no. És un tema molt difícil, jo li veig molt difícil. Les fires del comerç són necessàries? En cas afirmatiu, amb el mateix model actual? Aviam, les fires del comerç, l'última fira que vaig estar jo, que va ser abans de la pandèmia, va ser l'últim Nadal, bueno, el Nadal passat no, fa 2 anys, diria, o any i mig, vale? Vam fer la fira dels comerciants, aquí a Parets, no sé si va ser passat al pont de la Puríssima, per què hi vols? Jo no hi anava a anar, perquè francament jo ja tinc la meva clientela, però bueno, em van demanar, sisplau, puja, i sí que tinc... Com més gent hi som, més maco és. Clar, si jo pujo, doncs jo intento... Tu, també puja, hombre. Però és que aquí no vendrem tan poc, però donem vida al poble. Jo sóc una persona que m'estic molt Parets, m'entens? El meu poble és el meu poble. I jo faré tot el que pugui per Parets. Si jo he estat fent una altra fira, jo hi pujaré. Malauradament, ventes. Jo encara vaig vendre, puc estar content. Però bueno, a mi no em surt a compte pujar. Res que res pujo per donar vida al poble. Perquè la gent surti, vegi que és Nadal, vegi que n'hi ha botigues, vegi que estem xerres amunt, xerres a l'altre. A mi això m'agrada, evidentment, m'agrada. Però vull dir, si jo tingués de fer un balanç, de dir, em surt a compte? No em surt a compte, perquè muntar una parada a una fira, a mi m'agrada fer-la ben feta. No sé si vau estar a l'última fira, jo tenia una parada preciosa. Vaig comprar les plantes, d'això, l'altre. Això jo vaig gastar uns calés. No els vaig recuperar, els calés aquests, no els vaig recuperar. Però ja anava amb l'idea de recuperar-los. Però bueno, me'n vaig aportar altra cosa, me'n vaig aportar una il·lusió que se li diu. Una il·lusió i una satisfactòria per mi d'estar col·laborant amb el poble, de veure que n'hi ha vida al poble, entens? Per mi això ja vaig tindre prou, ja em vaig fer el balanç, i el balanç em va tirar més per això. Què vol dir? Que si un altre any tornem, tornarem per això. No tornarem per fer jo ventes, no. Jo no em guanyo la vida aquí de la plaça, me la guanyo aquí la vida. Aquí és on me la guanyo jo la vida. Molt bé. Com a comerciants de Parets, quines iniciatives proposaríeu a l'Ajuntament? Aviam, això és un tema molt bo. Principalment, el carrer que tinc a les meves esquenes, l'avinguda Joaquim Guas, que és la que tenim, la que puja cap aquí. Jo aquí m'agradaria demanar que fessin una zona blava sense pagar per la gent que ve a comprar al poble o per la gent que ve a l'Ajuntament a deixar una carta o si té una entrevista, per tothom. La gent que va a comprar a la joieria, la gent que va a l'estanc, la gent que va a la Bània, la gent que va al 22-22, la gent que pot anar a arreglar-se pintar-se els dits de la mà aquí a aquesta noia que han obert nova. Què passa? Ens trobem que aquí no tenim un lloc per... Jo encara tinc el pati meu i gràcies a l'Ajuntament també ens han fet una miqueta en línia groga, però què passa? També haig de mirar pels meus companys que tenen negocis. Si aquest carrer siguessin rotllo bateria des de dalt a baix i fiquessin uns rellotges que nosaltres els repartíssim als nostres clients, jo crec que guanyaríem tothom més. Què ens trobem? Aquí hi ha gent que tenim bancs, tenim el BBVA, tenim la Caixa, tenim els superaris de l'Ajuntament. Venen aquí, jo ho entenc, aparquen el cotxe, lo dejo todo el día y tengo el coche al lado de la faena. Jo ho entenc, però ells no miren per nosaltres, aquests treballadors, no ho miren per nosaltres. Perquè si miressin per nosaltres, tenint aquí Parets, que és un dels pobles que no paguem ni un pàrquing, tenim el camp de futbol, el camp de les Peces, el pavelló, el Lluís Piquet, tenim un tot de pàrquings que estan a 150 metres, 200 metres del voltant de l'Ajuntament. Jo demano des d'aquí que si entre tots podem ajudar-nos, jo crec que aniria millor, principalment pels treballadors de l'Ajuntament. Si deixen el cotxe en aquests llocs que t'acabo de dir ara, jo tindré més clients, donarem més vida al poble i tothom ens podrà guanyar la vida. Vull dir, si som 7 treballant aquí en aquests moments,
Si puc agafar-ne un altre, n'agafaré un altre. Un altre nou del poble doncs perquè també es pugui guanyar la vida. Però per això necessito una sèrie de coses que és un estacionament, perquè la gent pugui vindre, aparqui, compri, o compri a la COPE, o compri aquí dalt, o compri on vulgui, però que hi hagi una circulació, que hi hagi una roda d'això. Això sí que ho demano directament, perquè crec que serà una bonança per tothom. Si no tinguéssim pàrquings, jo ho entendria, però tenint la quantitat de pàrquings que hi caben un munt de places de cotxes, un munt, jo crec que els treballadors de l'Ajuntament els tindrien de dir, escolta, nois, el cotxe l'heu de tindre allà baix vosaltres. Crec jo, o el que faria jo. Molt bé. No tant amb aquest carrer que posaves com a exemple, però el comerç local necessita zones per vianants o llocs per aparcar? Aviam, perdona, el comerç local, si poguéssim triar, triaríem les dues coses, evidentment. Triaríem carrers que la gent pogués circular i que poguessin circular, perquè la gent que ve a comprar aquí, o poden sortir, els dissabtes sí que poden sortir cap a baix, però és més fàcil, més pràctic que surtin cap amunt, perquè no hem de fer maniobres. Em trobo que ve gent gran, la gent jove no n'hi ha cap problema, perquè et fiquen en marxa enrere endavant i surten, però la gent gran ho tenen difícil. Ja és complicat que puguin conduir, doncs imagina't si han de fer maniobres. Si tinguessin, doncs, és difícil, és el que es ve, vull dir, no n'hi ha lloc tampoc per poder aparcar, per poder caminar, no n'hi ha lloc, no n'hi ha lloc. Correcte. Per acabar, Pere, tota una vida aquí. Què representa per tu el sindicat? Molt bona pregunta, m'agrada aquesta pregunta. Per mi el sindicat representa, a part de la meva dona, del meu fill, dels meus pares, del meu germà i de la meva família, és la segona part que em representa a mi. Jo estic orgullós perquè estic representant el meu avi, el meu tiet Emilio en pau descansi, el meu cosí Josep, que havia sigut president de la cooperativa, que ja no està, doncs ho ha deixat, que es viu, evidentment, i ara estic portant jo aquestes rendes, les estic portant jo. Jo les porto com si portessi la meva família. Això és tot per mi. Això és el que m'ha fet a mi en aquests moments sentir-me com a persona, com a orgull que tinc, que això es funcioni. Jo aquí m'he passat un munt d'hores, he vingut diumenges per poder muntar aquestes fustes, aquestes estanteries, arreglar això i trencar-me les banyes per treure un profit, per poder tirar aquest negoci endavant. Quan aquest negoci vam estar a punt d'estar enfonsats, anem a deixar-ho aparcat aquí. Quan vaig agafar-ho jo vaig tindre a fotre un parell de collons que se li diu, parlant clar i català, per tirar aquest negoci, aixecar l'amunt i tornar a que això es torni a rodar el que està rodant ara mateix. I és tot per mi, vull dir, és el meu orgull, la meva satisfacció i no puc dir res més. I que per molts anys pugui portar-ho. Efectivament, fantàstic. Moltes gràcies per haver atès Fem Parets Televisió. Gràcies a vosaltres. I desitjar-te que el RUM continuï amb aquesta línia de cap amunt d'èxit, que sens dubte es veu de seguida que hi ha salut en aquest comerç. Perfecte. Moltes gràcies, Pere. Gràcies a vosaltres per estar aquí amb vosaltres. Moltes gràcies.